Estan formats els equips. Recordem que tindrem de nou una tripleta arbitral acompanyada també de dos àrbitres d'àrea. S'enfronten el Futbol Club Santa Coloma, que jugarà de blau, contra la Unió Esportiva Sant Julià, que jugarà de negre. Són el Sandro i Joel a la davantera. Pel que fa a la Unió Esportiva Sant Julià, ha triat un dibuix de 4-2-3-1 amb Jesús Coca a porteria, Barreiro, Miguel Ruiz, Alberto Molina, Kiko Girau, que és a punt de donar l'inici ara mateix del partit. Comença, doncs, aquest primer partit de la jornada, número 2. El primer córner del partit, Aguilar, l'aconsegueix contactar de cap Alberto Molina, però la pilota se'n va molt per sobre de la porteria d'Eloi Casals. El Futbol Club Santa Coloma intenten obrir-la cap a Juanfer. Boníssima la passada, boníssima la passada. Juanfer dins l'àrea, el xut de Juanfer. La pilota impacta el pal i se'n va fora. Boníssima la passada de Marc Pujol cap a Juanfer, que ha entrat dins de l'àrea. Intentant contactar amb Eric Rodríguez, que l'envia fora. Perdó, era Antonio Aguilar. Bona aquesta acció, Antonio Aguilar, que se la lia. De moment, Berto Molina de nou, Molina, el xut, i que atura Eloi Casals. Bona! Serveix aquesta falta. I el gol! Gol, gol, gol! La falta la penjava Alberto Molina i l'ha connectat perfecte Carlos de Cap. La pilota que se'n va directa al fons de la xarxa d'Eloi Casals, i el primer gol del partit, que arriba en el minut 38. A punt, doncs, és a punt de començar aquesta meitat. Ho fa ara mateix. Ha servit el Unió Esportiva Sant Julià. Serveix la falta a Marc Pujol, directe a porteria, el xut. I l'atura Jesús Coca, amb bona intenció amb aquesta pilota. La penja Marc Pujol, aconsegueix tocar-la. Toscano, que ha sortit en aquesta segona meitat, desviada, però que baixin més efectius. Juanfer intenta marxar de Ruiz, compta la jugada, el xut! La pilota es passeja per davant de la porteria, desviat el xut de Toscano, que estava sol a l'àrea. Si es manté aquest resultat, serveix aquesta pilota, compta amb la jugada, és bona, i el gol! Gol, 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 gol de Toscano. Trenca el fora de joc, entra sol a l'àrea i es redimeix de la fallada que havia fet fa tan sols dos minuts. Penja el córner Marc Pujol, l'engalta Mercader, desviada, la pilota fa un misto. El minut 86 de partit, minut 41 de la segona meitat. La pilota amb les mans, el mitjà no ho ha vist així, prova el xut, se'n va desviat. La pengen, intentant arribar Toscano, Toscano, l'actor del primer gol. Ha rebut la pressió d'Eric. I s'acaba el partit. Just ara s'acaba el partit. Victòria del Futbol Club Santa Coloma, que fa un pas de gegant per aconseguir el títol de Lliga. Situa amb 38 punts i deixa el seu immediat perseguidor, la Unió Esportiva Sant Julià, amb 33, a 5 punts de distància.